Jo soc Assumpció Bosch i soc catedràtica de Bioquímica i Biologia Molecular a la Universitat Autònoma de Barcelona i investigadora a l'Institut de Neurociències. Junt amb el doctor Miguel Chillón estem treballant amb la recerca de tractaments per malalties rares que afecten el sistema nerviós. Les malalties rares són un grup de malalties greus que afecten molt pocs pacients. De fet, només un de cada 2.000 nounats. I com que hi ha tan pocs pacients, en realitat no tenen un atractiu important per part de les grans empreses farmacèutiques. Per sort, sí que les agències del medicament, tant europees com americanes, donen tracte preferent i per això s'està potenciant la recerca també en aquests grups de malalties. Concretament, nosaltres hem encetat ara un nou projecte per trobar una cura per la síndrome de Wolfram. I hem començat produint una sèrie de vectors virals que fem servir com a eines per poder arribar a les cèl·lules del pacient. Aquests vectors són derivats de virus com el del refredat, per exemple, però el que hem fet és treure'ls tots els gens que poden produir algun efecte tòxic en el pacient. I en el seu lloc hi posem el gen que falta a la malaltia, en aquest cas la síndrome de Wolfram. Un cop produïts aquests virus, els aplicarem a les cèl·lules del pacient que tenim cultivades en el laboratori. I si funciona, ja podrem anar aprovant el següent escaló, que seria aprovar-ho en models animals. I concretament existeix un model de ratolí que té la síndrome de Wolfram. I no vull dir que tingui exactament els mateixos símptomes, però sí que en té alguns que ens podran indicar si aquell tractament que li estem donant pot funcionar després per als pacients. Aquests ratolins s'han produït també genèticament, de manera artificial al laboratori, i són molt útils per poder assajar aquests nous tractaments i poder passar després en els pacients.